Bona tarda i benvinguts un any més en aquest acte d'homenatge al president Companys que fem el dia que es commemora el seu afusellament al fossar del castell de Montjuïc, avui fa 76 anys, per part de les tropes feixistes. Hem començat amb una peça que han interpretat els grallers dels Xiquets d'Alcover, que agraïm, com agrairem després també a la resta d'entitats que participen a l'acte. Aquest és un acte que la gent que organitzem, la gent de la Solidaritat Catalana per la Independència, ens satisfà d'una forma especial. Perquè és un acte que creiem, i ho diem d'una manera humil, però també molt convençuts, que hem aconseguit que s'estableixi en el nostre calendari, que sigui ja aquesta la sisena edició, però sobretot que sigui un acte transversal, un acte obert, un acte en què diferents formacions polítiques, que coincidim amb coses i discrepem d'altres, que altres entitats del poble, culturals, socials, etc., doncs també hi participin, fa que no sigui un acte pròpiament d'un partit, no fa que no sigui pròpiament un acte polític, que sí que ho és, però sigui sobretot un acte del poble d'Alcover. Aquest any, per la particularitat de que avui és dissabte, festa major, tindrem petites variacions respecte a l'acte que veníem fent tradicionalment. Els diables no tiraran foc, com sabeu han passat una nit difícil i un matí encara pitjor, per tant avui no podíem ser aquí. Els castells també han excusat el pilar que feien tradicionalment, perquè doncs, el professor al matí, la diada demà, tenien doncs, dificultats, i ho entenem, de mobilitzar la gent, però són també aquí, simbòlicament i a través també dels seus grallers. Però tenim una novetat, i una novetat és que l'Anton Roca, l'autor d'aquest monument, doncs també ha volgut participar. L'Anton cada any la convidem, però bé, viu a Itàlia, té la seva vida, la seva agenda, i no pot ser-hi present, però enguany hi serà a través d'un text, a través d'un poema que ha preparat especialment per avui i que llegirà després, tot seguit, el David Ferrer, director de l'Escola de Música Municipal. Acabarem amb la lectura del manifest contra la judicialització política que llegirà l'exbatlle d'Alcover, Anton Ferrer, l'ofrena conjunta floral al monument, a Lluís Companys, i els segadors que interpretaran els companys dels grallers dels Xiquets d'Alcover. Permeteu-me unes petites paraules sobre el president Companys, un personatge històric, un personatge controvertit, un personatge polèmic, un personatge que va viure una situació excepcional, una situació complexa i conflictiva, però del que segurament estarem tots d'acord amb uns trets característics, tres, que el defineixen a ell com a persona i sobretot com a personatge polític. Els tres pilars en què es basava la vida política del president Companys eren l'estima al país, indubtable, va fer o va patir o es va trobar, digueu-li com vulgueu, amb la situació més extrema que pot trobar una persona, que és perdre la vida pel seu país. Va ser, abans que polític, advocat i advocat laboralista, per tant, va tenir i tenia un grau de complicitat, un grau de lluita a favor de les classes treballadores, a favor de les classes socials, indubtable. I va tenir també una ferma decisió de defensa dels valors democràtics. Per tot això, el president Companys, més enllà del seu tràgic final, més enllà de la seva epopeia com a personatge històric, per aquests valors creiem que se l'ha d'honorar, se l'ha de recordar, perquè al final són tres valors que avui són més vigents que mai. Acabo llegint un text escrit pel propi Lluís Companys hores abans de que fos afusellat al calabós al castell de Montjuïc, que és el seu testament hològraf, i diu: a tots els que m'han ofès, els perdono. A tots els que hagi pogut ofendre, demano perdó.
Si he de morir, moriré serenament. No queda tampoc en mi l'ombra d'un rancor. Donaré gràcies a Déu que m'hagi procurat una mort tan bella pels ideals. Ell ha volgut aquest destí i li dec encara la gratitud d'aquesta placidesa i aquesta serenitat que m'omplen al pensar en la mort que veig atensar-se sense temor. La meva petitesa no podia esperar una fi més digna. Per Catalunya i el que representa, de pau, justícia i amor. L'espai acull el clam, la consciència del temps, passat i present, en la cruïlla substancial de la història que no és encara. La presa de la democràcia s'encrosta damunt la pell, càncer erm, encerclant el futur. Recorda, poble, la teva memòria. No ets sense i seràs amb ella. Alliberat de la fosca amenaça guspirejant el llindar, encenalls de ràbia envers el divers estat de gràcia del poble que s'alça. Estimba't, separa't en la foscor del cingle, mortal parany que ens tenalla. Ateny, junt, el somni del cim. Ser el que som, llavors, ara i sempre. Gràcies, David, per la lectura d'aquest poema que ens ha fet l'Anton per un dia com avui. Tot seguit, Anton Ferrer, l'exalcalde de la nostra vila, llegirà el manifest. Demanaria, si us plau, una o dues persones representant de totes les entitats que participen i col·laboren en l'acte. Els Bruixots, CUP, Esquerra Republicana, Quan és pel Canvi, ANC, La Bretxa, el Centre d'Estudis, les Dones, el Col·lectiu de Dones, els Xiquets del Cuber, Unió de Pagesos, Cooperativa Agrícola i Noctàmbuls. Si us voleu acostar, posar-vos darrere i l'Anton llegirà el manifest. Gràcies. A la memòria del president Companys i contra la falsa justícia. Cada any ens ve a la memòria la matinada del 15 d'octubre de 1940, quan el fossar del castell de Montjuïc, descalç sobre la seva terra, queia afusellat el president de Catalunya, Lluís Company i Jové. Tot i el restabliment de la Generalitat, hereva de la República, l'Estat espanyol no ha anul·lat el Consell de Guerra Sumaríssim amb què els militars franquistes, fent ús d'una justícia feta a mida, el van condemnar a mort, acusat de mantenir-se fidel a la legalitat republicana i al poble de Catalunya que l'havia escollit. Ara, 76 anys després, usant novament una justícia feta a mida, el govern d'Espanya sotmet a judici els representants de Catalunya acusats de no plegar-se a la seva voluntat que els exigia renunciar als principis superiors de la democràcia i al respecte al poble que els havia escollit. Però no acceptem més aquesta falsa justícia, que no és res més que un instrument d'escarment i submissió. Ja és hora que ens declarin nuls els judicis criminals del franquisme. Cal també que s'aturin els procediments legals i legítims contra la presidenta del Parlament, Carme Forcadell, el president Artur Mas, el conseller Francesc Homs i les conselleres Irene Rigau i Joana Ortega, l'alcaldessa de Berga, Montse Venturós, i el regidor de Vic, Joan Coma. No acceptem una justícia feta a mida a Catalunya. Gràcies.
amb l'ofrena floral. Bona festa major.